ens hem impulsat entre la policia i la gent de Granada, que hem ocupat centres sanitaris per defensar la nostra sanitat. També, l'1 d'octubre, hem de fer veure aquesta capacitat de dir que, malgrat els límits, hem d'empènyer de carrer per tirar endavant aquests límits. Hem aturat desnonaments, hem canviat lleis hipotecàries, hem frenat privatitzacions, doncs també l'1 d'octubre hem de frenar aquesta imposició que ve des de Madrid, que crec que després del que hem vist aquests dies amb la Guàrdia Civil entrant a mitjans de comunicació, en què veiem les intolerables expressions del govern de Mariano Rajoy, crec que en un moment com el que estem vivint, tota la gent que venim del carrer i que tenim aquesta tradició en el nostre ADN, el dia 1 d'octubre ho hem de tenir absolutament clar i hem d'estar amb la gent. Votem que sí, votem que no, ens abstenim, votem null, però el dia 1 d'octubre crec que tothom tindrà clar